Fa 2 anys aquesta era la imatge de la collita de garroves a la cooperativa de Sant Antoni. S'havien recollit 900 tones. Enguany la imatge és molt diferent. El que s'ha plegat fins ara no arriba a les 70. La sequera continuada que pateix Eivissa ha provocat una collita desastrosa. Comparat amb l'any passat, l'ametlla, la garrova i el cereal s'han reduït un 60%. Respecte a anys anteriors, la davallada arriba a gairebé un 80%. El d'enguany és que no mos costa que hagués set unes xifres tan baixes com enguany. Enguany ha set excepcional de dolent. No ha plogut, bueno, s'ajunta tot, no ha plogut, l'arbre té molt poca fruita, la gent ja li costa anar a collir garroves, anar a collir menges, doncs si damunt veuen l'arbre que té poca fruita, doncs diuen, bueno, per lo que ja no els acollim. Les darreres pluges ajuden, però no serviran de res si no segueix plovent. Tampoc poden pujar el preu. Quan n'hi ha poc fa pujar els preus, però no sé del nostre cas, perquè a la península n'hi ha hagut molta. Llavors, aquí n'hi ha hagut poc, hauria d'anar més cara, i per mort dels preus que hi ha a la península no l'han pogut pujar. El cereal es va collir en juny i ja s'ha esgotat. Ara n'han de dur de la península. La garrova es trossetja i s'extreu el garrubí, que s'utilitza per a la indústria farmacèutica i alimentària. Clients de la península ja els estan demanant material, però la cooperativa prioritzarà el comprador local.